El mode 3 és conegut també com a musterià, també com a l'evaluar, depenent d'alguns matisos. És una manera de fabricació d'ascles predeterminades, és a dir, els neandertals volien uns ganivets amb una forma estandarditzada, concreta. A veure si puc mostrar-vos la fabricació d'un ascle preferencial, un ascle a l'evaluar preferencial. El mètode l'evaluar, el mètode de fabricació d'ascles l'evaluar, consisteix en la utilització exclusiva de martell de pedra i treball en la mà al vol, tal qual veureu ara. Es tracta d'anar donant forma al bloc, una forma concreta, el qual permet, una vegada tens el nucli amb una morfologia concreta, te permet extreure aquestes ascles estandarditzades . Vaja. Continuo per aquí. A poc anem extraient tot el còrtex. Recordem que el còrtex és eixa capa de color blanc que acostuma a tindre el sílex per fora, que és un procés de la seva formació. I comencen a sortir les primeres ascles bones. Aquí, per exemple, tinc l'oportunitat de treure una punta, vaig a intentar-lo.
Molt bé. Doncs anem a intentar treure aquesta punta. En aquestes dues arestes marcades d'ahir. Bueno, la guardarem. Aquesta està bona. Ja anem a poc avançant. Després d'una bona estona preparant, a banda de fer la preparació del nucli, he pogut treure dos puntes l'Evalois, se diuen així, bastant maques, que serien les primeres puntes de llança. D'acord? Perquè sabem fins ara, aquests són els candidats a ser els primers projectils de llança de la història, fabricats pels neandertals. Ara, una vegada ja ho tinc preparat, tinc el nucli, he donat forma a base de colps de pedra i he preparat una morfologia molt concreta del nucli. I ara vaig a intentar fer una extracció aquí per a aixecar tota la part superior. L'extracció més òptima. I ara és quan ens la juguem a veure si podem treure aquesta escla. Bé, una mica curta, no tot lo gran que voldria, però aquí tenim una escla l'Evalois. La característica d'aquesta escla és que, com que hem tallat tota la peça de manera centrípeta, és a dir, de fora cap a dins, quan fem l'aixecament superior, traiem una escla que talla per pràcticament tot el perímetre, excepte per la base. Aquest és un dels objectius. Una vegada tenien la rascadora, l'escla en marxa, per exemple, agafaré una de les que tenim per aquí. Aquesta, imaginem que aquesta és l'escla i ja l'hem utilitzat. Per tant, ara el que faríem és revifar-la, fer que torni a tallar, fent retocs per tot el perímetre. Això seria una rascadora, feta de manera ràpida, una eina que servia per a tallar, bàsicament, fent força. En aquest cas ja no és l'aplicació que té el tall cru d'una escla, sinó que implica l'ús de la força. Quan més s'esmolava, més abrupte es feia el tall. I arribava un moment en el que ja no tenia massa utilitat, més que com a gratador. Moltes de les eines passaven d'una eina a l'altra, d'una funció a l'altra. Aquí tenim el maletí del mode 3, del paleolític mitjà. El paleolític mitjà, recordem, està caracteritzat per la tecnologia mosteriana i la tècnica de talla l'Evalois.
amb la qual fabriquen ascles amb una forma predeterminada, és a dir, estandarditzada, sempre pareguda, i també fabriquen puntes, d'acord? Aquí tinc la maleta i primer començarem per les peces grosses, d'acord? Aquí tinc un nucli de tècnica Levallois amb un ascla preferencial, d'aixes que deia que la intenció era crear un ascla que tingués una morfologia sempre semblant. Bueno, en realitat esteu veient les millors joies que tinc, és a dir, les peces més espectaculars són les que guardo normalment en estos maletins, i com podeu veure li vaig donar forma a tot el bloc per al final fer d'un sol colp una extracció enorme i extreure aquest ganivet circular gegant. Això es dona en zones molt riques en sílex. En zones més pobres en sílex, evidentment, els sistemes de talla s'adapten i fan coses més senzilles, com per exemple aquesta d'aquí, que seria una tècnica de talla centrípeta, que anomenem, i que consisteix en anar pegant cops de fora cap a dins i anar extraient ascles que tenen una característica que és que tallen per quasi tot el perímetre. Aquesta manera d'anar organitzant el sistema de talla de fora cap a dins permet extreure moltíssimes ascles. Després tenim sistemes discoides, que són sistemes en els quals se talla per les dues cares i se van extraient ascles. I després tenim les puntes famoses puntes Levallois. Les puntes Levallois són uns artefactes, aquí tinc un remuntatge que és una de les millors que he fet mai, i es pot veure com s'organitza el sistema d'extracció d'aquestes puntes. Aquí ja tindríem una ascla apuntada, que en realitat la podria retocar i convertir-la perfectament en una altra punta, i després, com a partir d'aquesta extracció, vaig fer una per aquí, una per aquí, i vaig deixar el nucli amb aquesta forma tan característica amb el triangle marcat a sota. I després vaig fer l'extracció, va sortir bé, i vaig poder treure una punta Levallois bastant bona, d'acord? Generada a partir de cops sense retocar. Molt bé. Després trobem tot un ventall d'eines. Trobem, per exemple, encara alguns bifassos, normalment de més petit calibre, en els jaciments mosterians. Una de les eines més característiques és la rascadora. Aquí ne tinc una molt grossa, d'acord? La rascadora, amb la qual treballaven tot tipus de material, des de pells a fustes, etc. És un ganivet que pot esdevindre un ganivet, una serra, depenent del tipus de retoc que li fages i la forma que li dones. Per exemple, este d'aquí té el tall encara una mica dentat i valdria perfectament per a tot tipus d'accions, des de carnisseria a treballs de fusta. De vegades també treballen un bloc sencer, en cas veu aquí la superfície original, treballen un bloc sencer i li van donant forma.